M'agradaria començar amb una pregunta. Algú sabria dir-me quin és el sentit de l'art? Hm? Ningú? De veritat? Estic pensant, hòstia! L'art... l'art existeix des de l'origen de la humanitat. Pot ser que sigui la primera forma d'expressió, abans inclús que la paraula. Som el que som gràcies a ell. Ser conscients dels mals de la nostra època és dolorós, ens fa patir, ho sé. Però sense l'art seria millor. No, sense l'art simplement no seríem. No podríem expressar el que les paraules no poden. No podríem immortalitzar la nostra època, els nostres éssers estimats. No sabríem qui som. No podríem deixar petjada. Jo no vull morir. Vull ser recordat. No et preocupis, Miquelet. Ho aconseguiràs, home. Faràs una escultura d'un tal David amb proporcions divines. Això sí, amb una tita molt petita.